I no dic res perquè tinc la boca plena, T'envia i el Lady D. Lady Wing no, t'ho has ficat Lady D. I supura líquid, no, ja? Lady D. I Que és un hot dog. I vens... I és de formatge que quan mossego surt líquid per davant. Mare de Déu. Exacte. Allà, Marita, sisplau. Com ha de ser? Quin horror. A veure, la ISAF, International Security Et Assistance queden 20 Force, segons. ja està. Fins aquí. S'ha quedat clar, no? Estem a Afganistan. Abans hi havia la OTAN, i ara encara hi ha l'OTAN, i abans hi havia, crec que els anglesos, i ara estem als marines. Easy. Sí? I hem d'eliminar talis. Ufa. Els que van en pijama. Sí. I dit això, Espera't, Adriano. Leiden, cura envia. Vinga, cura el via. No ha sigut fortuït, no? Que hagi tocat el dia. No, que va. Va, via, crida. Fomber, cura la tonero. Veiem? Que no m'has tocat, Bueno, Jo diria que sí, sí. Ara sí. Bé, ara m'has ferit a mi, Xana, Adriano es va? Coi. Voi. cura el Perites. Posa l'arma, és que no tot. I té. Avui no. Voleu parar de discutir i anar cap als putos arbres? Cony, vermell, cap als arbres, tots, ja, vinga, a trope, tant li fot l'ordre, aneu a les putos arbres, que estem exposats i han quedat un tret. Vinga. Que més que no estàs corrents, passa cap allà. Passa cap allà. Mira que fàcil que és. Hem de fer la nova especialització de pastor. Sembla, sí, pastor. Això mateix. Aquí discutint qui va davant i qui va darrere. I si no siguien? Els hi fots un crit. M'ha cansat el nino. Espera, que se m'ha cansat el nino. Se m'ha cansat el nino, tio. Què ha passat? Que se m'ha cansat el nino. Aquí, El Nino. Nino s'ha cansat. Aquí, vermell, per ara està tot net, el poble. Capíssim avançar fins a acabar el poble. Spoiler, no. Alerta a la dreta, últim edifici. Sembla que és aquest Leiden, el de 250. Estic aquí darrere. Frac. Bueno, deu serà... Frac, però no hi ha pum. Ara sí. Ahí el tens. Per aquí? Aquí, que estic ferit, allà on t'hem anat. Jo no, en deixo així. Andar miau. Leiden amb mi. Sí. Cuidado amb els aliats, D'Alfons. Mort. Obert. Allà, just a... Leiden amb mi. Leiden? Què collons? Sí, ja no, està disparant aquí al davant a l'esquerra. Sí, m'han tocat a mi també. No Però fotis. no estan els Cura't. altres. Però què fas? Perites? Hi ha un tio aquí dintre, no el veus? Però per què em dispares quan anava a entrar? T'he dit que hi ha un tio aquí dintre, aquí davant a la teva esquerra. Entra amb això, tio. Estic entrant jo? Ara jo. Ja l'he No havies batut, ja està batut. On està? El Silver l'ha batut. Va fer molt trist. Joder, mare de Déu. Home, no, però no havies entrat, estaves a fora. Estava a punt d'entrar. Tot controlat. T'estava vigilant jo. Batut, entreu, reviseu que no quedi ningú més. Ja està. Tot Va, net. Roder, vine amb mi i aneu a buscar un endins. Ui. Anem a amagar-nos. Amaga't bé, Perites. Amaga't bé, que això farà un pum que flipes. Amaga't bé. Adéu. Adéu, Leiden. Leiden se fue. Leiden ja està. Bona missió, Leiden. Ha sigut la missió triomfal, Ara que no està vella. Això ja seria el clímax. Pum, contra la muntanya. Oh.